Hola, Little Big Genius! Avui parlarem sobre el sentit de la vista. Recordem que captem la informació del nostre voltant a través dels receptors sensorials, que són cèl·lules especialitzades en captar els estímuls de l'exterior. Aquests receptors s'agrupen en llocs determinats del nostre cos, formant el que coneixem com els òrgans dels sentits. Els sentits principals són la vista, l'oïda, l'olfacte, el gust i el tacte. En primer lloc, la vista és el sentit que ens permet veure els elements que tenim al nostre voltant i diferenciar la seva forma, color i grandària. I els òrgans encarregats són els ulls. Aquests ulls estan formats per 3 capes. L'escleròtica, que és la capa més externa i dura, de color blanc i que no deixa passar la llum. La coronoide és una membrana fina plena de vasos sanguinis. I la retina és la membrana més interna de l'ull, en què es troben els receptors visuals. A més, a l'ull hi ha altres parts. L'iris, que és la part de l'ull que té color. La còrnia, que és la part central de l'escleròtica. La pupil·la, de color negre, regula la quantitat de llum que entra als nostres ulls. El cristal·lí és la lent que permet enfocar les imatges. L'humor vitri, que és el líquid que omple l'ull, i el nervi òptic, que envia la informació rebuda fins al cervell. Com que els ulls són tan delicats, tenim unes estructures que fan de protecció. Tenim les celles, que els protegeixen de la suor, les parpelles i pestanyes, que els protegeixen de la llum i de cossos estranys, i les glàndules lacrimals produeixen llàgrimes per mantenir l'ull humit. Ara que ja sabem com són els ulls i quines són les seves parts, anem a veure com funciona la visió. En primer lloc, hem d'entendre que per poder veure qualsevol element necessitem llum. La llum viatja a través de raigs, que reflecteixen a totes les coses que hi ha al nostre voltant. Així doncs, el procés comença quan els raigs de llum es reflecteixen sobre els objectes que mirem, com per exemple aquesta bombeta, i es dirigeixen als nostres ulls. Quan atravessen la còrnia, es redirigeixen cap a la pupil·la, que s'obre o es tanca en funció de la quantitat de llum que hi hagi. Els raigs arriben al cristal·lí, que és la part encarregada d'enfocar l'objecte que estem mirant, per tal de veure'l clar i definit. Tot seguit, creuen per l'humor vitri fins a arribar a la retina, que recordem que és la membrana en la qual es troben els receptors visuals. Aquí es projecta la imatge que hem observat, la bombeta, però de forma invertida. Després, els receptors visuals envien la informació a través del nervi òptic fins al cervell, que finalment la interpreta. Tot aquest procés és instantani i inconscient, de manera que ocorre sense que ens adonem. Tot i que el procés sempre és el mateix, el cervell de cada persona pot interpretar les imatges de manera diferent o inclús de manera equivocada. Això passa, per exemple, amb les il·lusions òptiques. Ara fixeu-vos en aquesta imatge. Creieu que està quieta o que està en moviment? De vegades, per algun motiu, alguna de les nostres parts de l'ull no funciona correctament. Per exemple, pot ser que veiem bé els objectes que tenim a prop, però borrosos els que tenim lluny, i a l'inrevés. Quan tenim algun problema a la vista, ens posem ulleres o lentilles, de manera que ajudem els nostres ulls a treballar correctament. També pot ser que, per diferents motius, perdem total o parcialment el sentit de la vista. En aquests casos, la resta de sentits s'aguditzen per poder captar el màxim d'informació possible de l'exterior. Algunes eines de les que disposen les persones amb ceguera són l'audiodescripció o el braille, un llenguatge que es llegeix amb les mans. En resum, el sentit de la vista és el que ens permet veure els elements que tenim al nostre voltant i identificar la seva forma, color i grandària. Quan mirem una imatge, els raigs de llum que reflecteixen en l'objecte viatgen a través de l'ull, fins a arribar a la retina, on estan els receptors que envien la informació al cervell. I de vegades, els nostres ulls poden funcionar de manera diferent, pel que necessitarem ulleres o lentilles, o pot ser que fins i tot perdem el sentit de la vista, el que diem ceguera. I fins aquí el vídeo d'avui, Genius! Espero que us hagi agradat. Fins aviat!